artesania, música i activitats nadalenques a la quarta edició de la Fira de Nadal de Riells i Viabrea. Muralla Òptica us ofereix aquest espai. Aquest darrer cap de setmana, Riells i Viabrea ha celebrat la quarta edició de la Fira de Nadal enguany sota el lema En Nadalat. Una cita imprescindible per als amants de les festes nadalenques i els productes artesans. Per quarta vegada durant 3 dies, la plaça de la Vila s'ha transformat en un espai ple de llum i de color amb un programa ple d'activitats per tota la família. Divendres es va inaugurar la fira amb la xocolatada i els nens i nenes, amb la col·laboració de la colla de Diables Les Vírgules i acompanyats dels pastors de Riells i Viabrea, van anar a buscar el tió i el van portar fins a la plaça. Un cop allà, es va dur a terme una nevada artificial que va donar pas a l'encesa dels llums de Nadal i al concert dels Xip-Xap, un dels espectacles més engrescadors del panorama musical familiar català. El dissabte, els nens i nenes han aprofitat per fer cagar el tió. A la tarda han pogut gaudir de l'espectacle familiar de Damaris i Alabert, una de les bandes infantils més aclamades. Un show ple de ritme i moviment on es barregen el funk, la música disco, la salsa, el country i el jazz. Mentrestant, s'han repartit vi calent per tots els assistents. En acabar l'actuació, la colla de Diables Les Vírgules de Riells i Viabrea ha omplert la carretera de davant de l'Ajuntament de foc i música, amb el ball de les bèsties de foc, la vírgula i la virboleta. A continuació, s'ha realitzat un gran espectacle pirotècnic amb encesa a la façana de l'Ajuntament. Durant els 3 dies que ha durat la fira, la plaça de la Vila també ha comptat amb una pista de patinatge, un circuit d'escalèxtric i una fira d'artesania, on els visitants han pogut trobar tota mena de productes artesans, tèxtils, alimentaris i nadalencs. Amb la seva àmplia gamma de parades i expositors, la Fira de Nadal de Riells és una oportunitat perfecta per començar a fer les compres nadalenques i així donar suport als artesans locals. Aquesta quarta fira ha anat molt bé, molta gentada, molta família, pares, mares, sobretot les actuacions que ens han anat molt bé, hem tingut a la Damaris i l'Aver, tindrem a l'Embauca i bueno, moltíssima gent. Sobretot ha anat molt bé la xocolatada, gràcies a l'AMPA de l'escola. Tenim també novetats com una caseta de Nadal, tenim Metapart també, que ha sigut un pessebre i la Pònia virtual, que no s'ha fet mai i també està tenint molt bona acollida. Gràcies també a l'AMPA, a l'entitat d'ordinació, a la colla Diables, que han fet un caldo, i la pirotècnia. O sigui, moltes gràcies a tots ells. I bueno, la valoració, ja t'he dit, ha sigut molt positiva. De les activitats programades per al darrer dia de la fira, destaquen el contacontes L'Estel de Nadal, a càrrec de Pepa Contes. Un contacontes ple de màgia i tradició que ha captivat els més petits amb històries tendres, divertides i encisadores on no hi ha faltat ni el tió ni els Reis Mags d'Orient. En acabar, la plaça de la Vila s'ha tornat a omplir de música amb el concert d'Embauca, un espectacle ple de música, valors i energia que ha fet ballar i cantar els assistents repassant els grans èxits del grup. Mentrestant, la colla de Diables ha repartit brou amb cardolla per tots els assistents i ha tancat la programació d'enguany amb un gran castell de focs artificials. Informació de la comarca de la Selva per la TDT i internet.
Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocà i teràpies visuals. Ah, i dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.